1640. La reacció al procés centralitzador de la monarquia hispànica, així com els abusos de l'exèrcit espanyol a Catalunya, provoquen l'esclat de la Guerra dels Segadors. Durant el Corpus de Sang, a Barcelona, el virrei Santa Coloma és assassinat. El 16 de gener de 1641, Pau Claris proclama sota la protecció de França l'efímera Primera República Catalana.